La veritat és que ha sigut molt dur, sabien que el Xella, els equips de baix de la Canal són equips molt aguerrits, tècnicament no són rovells però són equips que tàcticament estan molt tancats i no deixen un valor per perdut. Juguen amb molta intensitat i m'ha costat molt, la primera part ho hem intentat, el que passa és que s'ha ofuscat un poc massa pel mig, la segona part sí que hem obert un poc més el camp i res, gràcies a obrir el camp hem trobat més espais i en una que he tingut, gràcies a l'equip he pogut rematar-la i ficar-se 1-0. En 1-0, clar, aquí ja tenen que arriesgar-se un poc més i a partir d'ahir hem tingut alguna ocasió més i Johnny ha pogut fer el 2-0. Així que un gran treball i molt contents. En quant als 4 partits, sabien que podien aconseguir-ho, tenim molt bon equip, l'únic que ens faltava un poc més, jo penso, d'actitud, de conèixer un poc més, perquè som molta gent nova enguany i ara estem coneixent-se ja tots un poc més, jugant molt compactes i aconseguint els resultats que jo crec que ja fa molt de temps que devíem aconseguir.